Val, sí, fes-lo passar. Vinga, vale, va, gràcies. Avant. Es pot? Hola, bon dia. Bon dia. Soc la seva abogada. Sentes, per favor. A veure, necessito que em conte tota la veritat i tots els fets del que va passar, perquè vostè té que tindre en compte que és una situació molt perillosa i que tinguem uns punts de pedra a aquest juït. Bueno, pues que l'altre dia anàvem pel carrer amb unes xiques i a mi em va agradar una i va passar el que va passar. Però vostè coneixia la xiqueta d'abans o No. la va veure pel carrer? És una situació un poc complicada. Bé, estudiaré el seu cas i li cridaré per telèfon per a informar-li de com porta la seva situació. Com que estem citats per al juït el dia 10 de juny, crec que era, sí, faré que la meva secretària li passi un informe detallat 3 dies abans, de manera que vostè s'ho pugui estudiar un poc en casa, ¿vale? Vale. Bueno, moltes gràcies i ja li comunicaré per telèfon. Vale, gràcies. Vinga, adéu. El 19 de mayo de 2010 vino un cliente que quería que le defendiera en su caso. El cliente me explicó su caso. Se trataba de una violación. Me ofreció una gran cantidad de dinero para ello, ya que el director de este bufete me dijo que no podía rechazar al cliente. Debo defender a una persona que ha violado a una menor, cuya podría ser mi hija, ya que tiene la misma edad que esta, para que no cumpla condena por haber realizado un hecho que personalmente creo que debería ser penado por ello. Atentamente, Nayara Moscardó, Bufete de Abogados de Valencia.